No sé si tenia que posar-hi... Analògic o digital? Directe no cal... A veure... No cal subcon ni... Ah, mira tu, algú ho sap. Hòstia, no li he posat espels. L'ha provat? Emiteix amb FM i rec. Dóna-li a la... Hola, hola, a veure, què tal? Arriba jo. Arriba. Sembla que sí. 1, 2, 3, botifarra de pagès. Què tal? Molt bé. Pues mira, és una demo en directe, eh? I aquest també, El d'en Gabriel és doble banda. Ah, també? Aquest és doble banda, el seu. Ah, aquesta, a veure, prova, 433-200, el tens? Pots... I aquí no he arribat encara, eh? Jo encara vaig... O sigui, estem parlant d'Android. He dit, deixem-me posar les quels. I es pot obrir per més bandes o només 433? No, totes. De la ràdio. 430 crec que arriba a 470. I com es diu això? Com es diu la paraula tècnica d'aquests aparells? Ulefon. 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 Aquest de 5 watts. Aquest és com un walkie normal i corrent. Bibanda. I a més és telèfon. Sí. Smartphone. Ah? No, 4-3. 200, no? 4-3-3. 200. 200. Ah, 33200, sí, sí. Vale. Ah, 32, espera. Ah, 4-3-3. 200. 200. A vegades, si no li poses molt exacte la freqüència, te diu... Ah, que sí, eh? A tu sí, amb ell no. Sí, ara veig portadora. Faig portadora jo? Eh, Ah, sí, sí. A veure, mòdula. Ara sí. Vale, veig que funciona. Perfecte. Prova feta satisfactòriament. Merci. hi ha un petit decalatge, oi? Perquè, clar, això ho fa un... Se l'he agafat prestada, eh? No sé. Bueno, aquest any com a novetat, a part de que tenim el lloro, que a vegades vol funcionar i a vegades no. Ah, que el tens, Hola, el tens canal operatiu ara? 28. Ah, pues sí, sí que va. Vale. Que estem sortint només amb una antena de mòbil, per això arriba tan fluixet, Vale. però si sortíssim amb l'antena de base, pues arribaria força bé. Només amb una antena de mòbil, per això arriba tan fluixet, però si sortíssim amb l'antena de base, pues arribaria força. Vale, o sigui... Portem com a novetat els nous equips en banda lateral miniatura. Hòstia, Aquest té, per petit en banda lateral. sí, té AM/FM, bandes laterals, públic adrés, i després el que recomano a tothom, no és per fer propaganda, però és el que ho té aquí a molt bon preu, l'Average, 5.900, que té bandes laterals igual que l'altre, però a més en FM té subtonos, Vale. que és molt interessant pel QRM que tenim ara, i té també filtros NCR en recepció i en transmissió. Filtros digitals que fins ara només ho tenien les decamètriques. Aunque aquest també ho té, però aquest és una mica més de qualitat i millor. Però és compatible els filtros un d'un a l'altre? Sí, el NCR és un filtro de recepció que tu pots parlar amb un altre que no tingui i l'altre nota que tu tens el filtro. Vale. I un que t'arribi en soroll electrostàtic i de fons d'ara, pues te l'atenua bastant. És el que hem portat com a novetat. I el Joprix, el nou, de 25. Molt gruixut.
Hòstia. Això és el lloro. Però és el teu, no? Sí, sí, Lo que està entrant de l'estranger ho està repetint. sí, sí, això és... No, aquest em sembla que és en Marc i en David que estan amb el cotxe i estan en el 28. vale. Per anar a veure si no. Això és com a novetat d'aquest any, que la seva qualitat-preu està molt bé, és equivalent al present Randy, però el Randy val que és el doble. Aquest ja d'origen ja porta La banyera. la banyera i aquest, en canvi, li tens que comprar pa. Aquest no té preparat pel cotxe i aquest ja té bé preparat pel cotxe. Són les novetats d'aquest any. Em sembla que ja millor que això. Vale, perfecte, moltes gràcies. Una ENCE de hilo para ver cómo llegamos más o menos. Estamos aquí en ¿qué pueblo? Massanet de la Selva. Massanet de la Selva. Venga, ya me reportarás. Esta es la de Coefater Hotel Juliet Hotel Cochele. Vale, José. Es una manera de encontrarle este lugar aquí. Bueno, yo te escucho ahí. Vamos a llegar de 7, que tengo Río, Santica Sur. Mira, por encima del QRM que tengo, pero bueno, es lo que hay. Está la forma, ahí arriba todo después más potencia 20. Todo puede salir bien, pero la ciudad pues no es como digo, no es más 20. Estamos a gusto de recibir. Adelante, a todos ustedes, a 5 estrellas. Venga, R, muchas gracias. Estoy con la G90 y ahora mismo sí que le he puesto 20 vatios. No sé si se habrá notado un poquito la diferencia. Venga, R, pues muchas gracias por ahí. Esta es la de Coefater Hotel Juliet Hotel. Aquí bueno, estamos haciendo aquí un poquito del día de campo, entidades y todo eso. Venga, R, Coefater Hotel Juliet Hotel. Venga, un saludo y si quedabas en QRT, pues ya nos jugaremos. 7-3. Venga, Roberto, aquí está ahora un poquito, aquí hay a 8 la 8, un poquito más. El doble. No, tengo 20, va. 500 vatios. Que guardemos un minuto de silencio por todas las personas afectadas por el terremoto de Venezuela. Muchas gracias. Rafael, si algún día escuchas estas palabras, queremos que sepas que hoy todos los que estamos aquí nos hemos acordado de ti. Esperamos volver a verte muy pronto. Y ahora ya no quiero entreteneros más. Este encuentro no va a ser los discursos, lo hacéis vosotros. Así que disfrutad del día, hablad mucho, conoced a gente y sobre todo, pasadlo bien. Muchas gracias. There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. Damn, what a hell of a view. I feel good, you look great, I like you, I can't wait. A first time, a first date, you're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight, don't waste time to my place. I feel my heart erase, so catch me if I fall. Praying that this night's gonna last. You got it all on tap, I'm loving your vibe, always have your back. We like all the same tracks, listen all night in the sheets all black. Said I'm falling fast, don't remember life before you, that's fact. I feel good, you look great, I like you, I can't wait. A first time, a first date, you're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight, don't waste time to my place. I feel my heart erase, so catch me if I fall.
me ha contestado.